us parlaré una miqueta de la temàtica de l'exposició, més o menys meitat de conferència, que és la part del propi Orient, que és el que tracta l'exposició aquesta, que està a la Rambla, i la segona part serà una mica aquest neolític com es desenvolupa a Catalunya. O sigui, parlem una mica dels orígens reals del neolític i després, a les nostres contrades, doncs, com és aquest neolític, com es tradueix uns milers d'anys més tard, que arriba aquí, alguns dels avanços que es desenvolupen en aquestes parts de l'Orient i aquí sí que parlarem també una mica del toll, etcètera, no? Veurem una mica el neolític a Catalunya. Bé, comencem, tinc moltes diapositives, o sigui que passaré bastant ràpid, però tinc com 80 i si m'estic uns quants minuts per cada una s'estendrà molt, no? Però, bé, aquí tenim la cronologia del que parlarem. Estem del propi Orient, en aquests moments. Bé, el Paleolític Superior és general a tot el món, acaba el Plistocè, comença a l'Holocè i tenim una etapa mesolítica de transició entre Paleolític Superior i Neolític i després, a la part de l'Orient, que aquí és poc conegut, diguéssim, el Neolític es diferencia entre preceràmica, o sigui que no tenen ceràmica, però tenen agricultura, no tenen ramaderia, però tenen agricultura exclusivament. El Neolític preceràmic B és que tenen agricultura i ramaderia i molt més llarga l'etapa del Neolític ceràmic on es desenvolupa tota la tècnica de la ceràmica. El Calcolític, que aquí també existeix, evidentment, del coure, a la part de l'Orient seria quan es desenvolupen les pre-civilitzacions, aquestes grans d'Orient proper, i on trobaríem l'escriptura. Això és el que tracta bàsicament l'exposició que teniu aquí a la Rambla de la Marina. Quan la visiteu veureu que hi ha una introducció de mesolític d'una escenografia, que és una vida en les coves, que ens fa una mica, és una mica la continuació de la que va venir d'Orígens. Llavors vam acabar aquí a Orígens, quan l'home ja al final de Paleolític Superior, doncs aquests gels, aquesta etapa freda, aquests gels van cap al nord i ha de canviar la seva forma de vida. Hi ha l'etapa mesolítica, que es diu mesolítica al propi Orient, però que a Catalunya li diem epipaleolític, perquè mesolític s'aplica generalment a les cultures que tenen un desenvolupament propi cap al neolític, en canvi aquí és una introducció de corrents externes, i aquí trobareu la gran escenografia de l'exposició que tracta de Jericó, aquí tracta sobre Jarmo, neolític preceràmic B, o sigui, agricultors, ramaders, hem agafat un exemple, el més significatiu de cada un dels períodes, i aquí tractaríem Chataluyuk, molt conegut, i aquí el període Uruk amb el calcolític i l'inici de l'escriptura, o sigui, teníem vida en les coves, vida amb els poblats, amb agricultura, vida amb poblats també amb cabanes ja quadrades, no rodones, amb ramaderia també, en les zones altes, palaus santuaris, amb Chataluyuk, o sigui, hi ha civilitzacions més avançades en quant a urbanisme, i aquí la gran ciutat d'Uruk, durant el període Uruk, que té prop de 30.000 habitants, o sigui, una gran ciutat de l'Orient proper, perdó, però abans dels períodes, doncs, per exemple, els períodes sumeris, etcètera. És just a les portes, això seria edat de bronze ja, el que estic dient, de sumeris, i just a les portes dels zigurats, de les grans civilitzacions mesopotàmiques de l'Orient proper. O sigui, estaríem en aquestes etapes poc conegudes d'entre mesolític i calcolític. Això és el que abastarem. En quant a la zona, anem passant i veurem també les diapositives. Aquí veiem el desgel, és important perquè és el que produeix realment el pas cap al neolític. Aquest desgel es produeix fa uns 10.000 anys, quan canvien del Plistocè fins al període de l'Ocè en què ens trobem actualment, i no és que el gel arribés a tot el món, però sí que baixava en ocasions, segons els autors, el fan arribar al parc del sud de França, amb glaceres, com aquí veiem, però el gel perpetu, doncs, fins a mitja Europa ben bé. A Catalunya no és que en aquells moments tinguéssim coberts de gel totalment, però la part d'alçada de muntanya sí, i feia molt més fred que els moments actuals, per tant, la fauna era diferent de l'actualitat. Aquesta part del propi Orient també hi ha zones fredes i que també pateixen en aquest moment aquests canvis climàtics que els porten cap a el neolític, o sigui, aquest camí cap a la civilització. Després parlarem per què ells arriben a això, per un desenvolupament propi, i aquí a Catalunya no ho aconseguim. És molt fàcil, no? Hi ha moltes dades.
Aquí veiem tres zones nuclears. Això és, imagineu-vos la mitja lluna fèrtil mesopotàmica, no? El creixent fèrtil mesopotàmic. Doncs aquesta mitja lluna agafaria la zona de Síria-Palestina, o sigui, que és la zona on està Israel actualment, o sigui, la zona de la costanera, Líbano-Israel actuals, la zona Iran-Iraquí, on es donen garrotades contínuament, Iran-Iraq, amb les grans civilitzacions, també, per la part de l'interior, i la zona de la península anatòlica, que és al sud de Turquia. Des del sud de Turquia, passant per l'interior fins la costa, faria aquesta mitja lluna, i hem agafat exemples de cada una d'aquestes zones, també. Parlarem de Jericó com poblat agrícola, que és la zona sirio-palestina, bueno, d'Al-Wad, perdó, com mesolític, a continuació seria Jericó. Parlaríem de Jarmo com ramader i seria la zona irano-iraquí. Parlarem de Chataruyuk i seria com ceràmic, com poblat ceràmic ja, i seria Anatòlia, la part de l'Anatòlia, i una altra vegada Uruk estaria situat a la zona interior irano-iraquí, que és la més important. Veieu aquí les zones, el que he dit, al sud, la península anatòlica, el que és la part costanera i el que és la part interior irano-iraquí. Això seria aquesta mitja lluna i serien els tres focus dels orígens de les civilitzacions de l'Orient proper. Parlarem d'aquesta zona, aquesta zona on està doncs, Jericó, aquí seria el focus original, encara que després pren molta força aquest en etapes posteriors, sobretot calcolític i del bronze en grans civilitzacions. Seria la força ja, la tindria aquesta part d'aquí. I aquí tenim grans jaciments, com Chataruyuk, Acilar, etc., poblats de muntanya també, trobarem també Jarmo, o sigui, veieu que aquí hi ha més zona de muntanya que la part de baix, o sigui, són especialment ramaders la part d'aquí i aquí serien més agrícoles, encara que tots tenen aquests avanços. Però veurem, no tots el tenen gradualment, veurem qui era tu primer. Aquí, epipaleolític, també es pot dir mesolític, com he dit, seria més correcte dir-ho referència a Orient proper, en canvi, si ens referim a Catalunya, parlaríem més d'epipaleolític o de la península ibèrica. L'establim entre els 10.000 i 8.000, before present, o sigui, des del present. És una economia de caça-recol·lecció, viuen a les coves, però tenen aquesta crisi climàtica i alimentària a la vegada, que els fa buscar noves formes de viure, comencen a caçar animals petits, a menjar mol·lusc i deixen la gran cacera perquè aquests animals grans o s'extingeixen o van seguint el fred i van cap al nord. O sigui que ens trobem en una etapa de transició. Jo li acostumo a dir a l'epipaleolític doncs, una etapa de crisi, una crisi fins que assolim la nova forma de vida del neolític. Però com l'assolim? Per nosaltres mateixos o aquests avanços es venen de fora? Aquí hi ha una qüestió molt clara. Aquesta gent del propi Orient, com aquests poblats, per exemple, del Wat, que són mesolítics, comencen la recol·lecció dels cereals i la cacera de forma selectiva. O sigui, recol·lecten aquells cereals, el blat silvestre que tenen a les seves contrades, que és més resistent, que no se'l cauen tots els grans no?, quan l'agafen. I els animals ja no cacen de manera indiscriminada, sinó que miren les espècies i l'edat d'aquests animals. O sigui, els petits ja no els maten tant, sinó que maten els grans, etc. Això es diu cazadors-recolectores especializados. És característic de l'epipaleolític. Aquesta gent, clar, tenien blat i ordi silvestre. Aquí a Catalunya no teníem. Això és bàsic, evidentment. Això és la porta del neolític. I aquí a Catalunya no hi havia en aquests moments, va entrar posteriorment, demà, d'aquests colonitzadors o aquesta gent del propi Orient que va patir doncs, un augment demogràfic, una millora a la qualitat de vida, a l'assolent neolític, i van començar a expandir-se per la part nord del Mediterrani i van arribar a les nostres contrades fa uns 8.000 anys. Això parlarem quan parlem de Catalunya. Ara estem al propi Orient. Però bueno, hi ha una dada. Ells tenen el blat i l'ordi en estat silvestre. Aquí hi havia doncs, leguminoses, hi havia faves, hi havia pèsols, però no hi havia el blat i l'ordi en estat silvestre. Després ells tenien una poca diversitat, en realitat, i s'especialitzaven molt en les espècies que tenien de vegetals. Nosaltres tenim més diversitat i no som tan especialitzats en aquests moments. O sigui que, bueno, aquí veiem la part de l'Orient, que és parlant de Catalunya, habitat en coves. Aquí també hi ha un eix conductor. Passarem de la cova al santuari, al palau d'Uruk. Veurem com va
a través del temps, com l'hàbitat va canviant. Aquesta gent vivia en coves, no significa que no hi hagi alguna cabana, el Natufià, aquest període es diu Natufià de Síria-Palestina, però bàsicament es vivia a les coves. Aquest jaciment del Wat era una cova molt gran, tenia un parterre a la part de davant, un aterrassat, i allà estava doncs, la necròpolis d'ells. O sigui, era un hàbitat en cova. Encara que hi podem trobar algun poblat del Natufià de Palestina que tenen cabana, també. Però no tenen cabanes, com veurem a Jericó, moltes cabanes encerclades d'una muralla, un urbanisme complex, sinó que tenen cabanes doncs, una mica en poblat, petits poblats de poques cabanes. Però bàsicament és la vida en les coves i és la continuació del paleolític, d'aquella forma de vida del paleolític. El Al-Wat és el jaciment aquest que parlem de mesolític i està aquí, veieu, la zona de Síria-Palestina. I aquí, una mica, són imatges de l'exposició, això, la cabana de Jericó, una casa de Jarmo i una casa amb santuari de Chataluyuk. Aquí veiem el canvi que veurem al propi Orient en quant a hàbitats, també. El Noric preceràmic, una mica la cronologia, aquí la tenim a Macé, aneu en compte amb això, són 11.000 anys, before present, abans he donat dades before present, i és el preceramicoà, o protoneolítico, també es diu així, i és des de 11.000 anys, nosaltres a l'exposició l'hem arrodonit una mica amb 11, 10.000 anys, la que veieu aquí, l'exposició, si aneu a visitar-la. Jericó, bueno, és la casera de la Gacela, Salibetún, ara veurem imatges, però és un poblat que està molt a prop d'un oasi, està en una part de pas del comerç del Mar Mort, la sal i el batú, i llavors s'enriqueix, o sigui, està enmig d'una ruta comercial i té molt d'esplendor en aquell moment. Altres assentaments del període no les tenim que oblidar, encara que em sentim en un, per no embolicar massa, Teimuribet, per exemple, Guadifalà, Beida, molt conegut també, són altres jaciments del Neolític Preceràmica, el que estem parlant. No és el Jericó bíblic, és un Jericó de milers d'anys abans. Encara, però hi ha la muralla, ja la veurem ara. Està aquí situat, el Wat estava una mica més a dalt, però està a la zona de l'actual, voleu dir-li, Palestina o Israel. Jericó és conegut pels murs de Jericó, evidentment, per la retaïla que va caure als murs. Aquí la tenim. És un poblat de fa 11.000 anys, podem posar 10.500 per entrar en ple desenvolupament, i era aquesta zona de reconstrucció. A vegades aquest oasi s'entra una mica dintre de muralla, i veiem que té una muralla complexa amb el primer exemple que trobem al món d'arquitectura defensiva, aquesta torre, ja veurem també imatges, que al seu interior es puja per una rampa. En aquest poblat, que albergava unes 200 cabanes circulars, a l'exposició podreu veure una, a tamany real, és el primer poblat on s'han trobat restes de blat i ordi cultivats, de moment. O sigui, Jericó seria la primera població en la qual hem trobat al món blat i ordi cultivat. És la considerada el bressol, diguéssim, de l'agricultura. Veieu, aquesta torre és bastant complexa, fa 11.000 anys ja, o 2.500, doncs aquest passatge per aquí dintre, alguns diuen que hi ha una escala, ara evidentment està derrumbada, aquí la tenim, com és actual, m'agrada molt posar imatges, doncs reconstruccions i com es troba ara, com trobeu l'excavació si aneu a Jericó a visitar-ho, aquí tenim les restes de la torre antiga, corresponent al Neolític Preceràmica, després Jericó es va construir a sobre, etc. En aquesta part concreta han baixat fins a trobar aquesta torre. Això que veieu aquí són cranis, ho veureu també a l'exposició, a dintre de les cabanes, aquestes circulars, feien un enterrament secundari, o sigui, no posaven el cos directament, sinó que el cos es podria a una altra banda, i el més important, que és el crani, es dipositava a sota el subsol de la cabana. Això són els cranis com es troben allà. A vegades l'ocre és important aquí, ho veiem a Chataluyuk i a Jericó en alguns casos també, que es llença ocre vermell per sobre els cranis, per simbolitzar la sang. És un enterrament, doncs, perquè tenen dret a estar allà per la seva inscripció i estan a prop del món dels morts, i els enterraments es fan a sota de les vivendes, però clar, hi ha poc espai i també hem de mirar qüestions rituals, evidentment, però es dipositen els cranis únicament. Aquí teniu el que seria una altra vegada la planta
amb la muralla neolítica, que és la part exterior. Penso que és l'exterior, la neolítica, sí, crec que sí. I dintre doncs, d'una altra època. Sí, no, perdó, la de dintre, sí, sí, la de dintre, lògicament. La torre que està aquí, i això seria el traçat de la muralla de Jericó. Bueno, a l'exposició parlem també dels aliments, que venen d'un lloc o de l'altre. Jo no m'extenc molt, que no repetiré l'exposició ara, però sí que hi ha, per explicar-vos que hi ha tres zones nuclears, bueno, tres zones nuclears del propi Orient, però hi ha tres focus nuclears d'origen de l'agricultura. El propi Orient, que és el que estem tractant, veieu que hi ha dàtils, hi ha pistatxos, ametlles, nous, llenties, cigrons, pèsols, el blat, evidentment. Un altre focus és el d'Amèrica, els aliments no s'han tingut aquí fins fa relativament poc temps, parlant en termes de prehistòria, no? Ja veieu els aliments, el maïs, el blat de moro, vull dir, la pinya, patata, bueno, ja sabeu, el tomàquet també, que aquí no es vegi, no? És americà. I a l'extrem orient és un altre focus important, amb Xina i Japó, després us parlaré de la ceràmica, que donen sorpreses, i plàtans, per exemple, la soja, l'arròs, el coco, la canya de sucre, o sigui que durant molt de temps no van tenir contacte, especialment amb Amèrica, o sigui que la gent de l'Orient no tenia contacte amb els aliments de l'extrem Orient i viceversa, i aquí nosaltres ens hem nodrit sempre d'aquests doncs, aliments, bàsicament dels del propi Orient, que és el nostre focus. D'aquí sortim, la civilització nostra prové d'aquestes zones del propi Orient, on ara hi ha tants conflictes, no? Realment. Bueno, aquí una mica les dades dels arqueòlegs per quan estem en una excavació. Aquí hi ha una màquina de flotació que hem parlat abans, no? L'important de fer la flotació amb tot el sediment perquè puguin sortir, per exemple, parlant del neolític, després en quant a paleolític doncs hi ha la petita fauna, etc. Quan puguin sortir aquestes llavors carbonitzades, quan estan carbonitzades aguanten milers d'anys, però si no es podreixen. Llavors, doncs, aquests accidents de cuina, no? Que diem, que estaven torrefactant el gra i se'ls va cremar i ho van llançar al costat de la cabana, doncs això ens serveix molt als arqueòlegs després de milers d'anys per poder veure que en un jaciment hi havia blat cultivat, hi havia ordi cultivat, perquè la seva forma, com veieu aquí, és diferent del silvestre. Aquí el de baix és silvestre i el de dalt és cultivat. O sigui, s'entra en el laboratori amb uns grans, amb unes llavors, de blat, ja veiem si són silvestres o són cultivats. També veu l'exposició als esquelets silicis de les plantes, que no es destrueixen amb el temps, sinó que aquests silicis aguanten, normalment no es podreixen i pots esbrinar quines plantes si ho trobes a un sediment, o aquestes coses tan senzilles com les improntes que deixen les llavors doncs, al fang, un fang que potser s'ha utilitzat per tapar els forats del sostre, d'una cabana, i veus la impronta d'aquests grans i la forma que tenen i veu si és cultivat o domèstic. Tanmateix, les eines de sílex, aquí teniu unes fulles de falç, típiques del neolític, doncs aquestes eines de sílex, si han tallat cereal, queden amb una pàtina especial del sílice, del tall del cereal, i pots veure amb aquesta pàtina que aquella peça de sílex s'ha utilitzat per tallar cereal, perquè no pots saber si és cereal silvestre o domèstic, però si la trobes a Catalunya, evidentment és cereal domèstic. Bueno, veieu que ja tenim algunes dades, sense entrar dintre de les carpologies, ni palinologies, ni aquestes qüestions més de laboratori. Bueno, una mica l'evolució del blat, però bàsicament ara tenim un blat que és molt còmode. Tenim un blat que és nu i que és molt resistent. O sigui, agafes l'espiga, la pots moure, no cauen els grans, no tens que treure la càscara i després fer la mòlta, sinó que pots agafar-ho directament. Els primitius, el problema, aquests silvestres, eren que era molt fràgil. Llavors, quan ho agafaven ells, queien, els grans, i no arribaven pràcticament al poblat, no? I per això anaven agafant els més resistents, aquelles espècies més resistents que tenien al seu voltant. Possiblement, anant cap al poblat, transportant aquestes espècies més resistents, va caure algun gra al terra i es van donar compte que això creixia després. Possiblement, ho tenim també a l'exposició, podria haver estat així l'inici de l'agricultura. Però bé, perquè veiem que aquí tenim unes espècies que han fet hibridacions, etc., per trobar realment el que ens convé, des del blat primitiu fins a l'actual.
Bueno, unes quantes peces que citaré ràpidament. Són peces perquè feu una imatge de quina indústria lítica hi ha en aquests moments d'aquesta zona, quina tecnologia ben assolit. Això són peces de jaciments doncs, com Jericó, del Neolític Preceràmica, i d'aquesta zona que he esmentat. Doncs, una part de dalt d'una maza, un ídol antropomorf, unes plaques que hi ha que tenen uns símbols, no estan considerats escritura, però tenen simbologia ja, tenen uns símbols determinats, fa 11.000 anys, tot això, entre 11 i 10.000 anys. Aquestes puntes del Qiyam, molt característiques, el Qiyamiense, bueno, és també d'un període, bueno, d'un tipus de tecnologia que és característica d'aquest període preceràmicà, en quant a tecnologia lítica, i aquestes puntes de... Bueno, tot així, la majoria sílex, aquestes llàmines retocades per aquí i aquestes puntes pedunculades d'aletes i peduncle. Veieu una mica la tecnologia que tenia aquesta gent doncs, fa 10 o 11.000 anys, que bueno, a part dels ídols aquests i la placa, etcètera, en quant a indústria lítica, doncs, molt semblant a què hi havia aquí. Passem a una altra etapa, preceràmic B. Aquí tenen ramaderia, i agricultura, evidentment, perquè ja l'han assolit, però no coneixen l'escriptura. No tots els animals es van domesticar de cop. El primer que hem trobat, i a poblats com Jarmo, no sé si és el primer, però serà el segon, és la cabra. Hi ha poca, la cabra hircus, hi ha poc de temps després, l'ovella. En quant al porc, el trobem ja al Neolític Ceràmic, a jaciments com Acilar, a la part de Turquia. Bueno, el preceràmico B o aceràmico l'hem situat entre 8.500 i 7.000 AC i a l'exposició el teniu entre 10.000 i 9.000 anys. És 11-10-10-9, aquest seria entre 10.000 i 9.000. El preceràmic B, 8.500, li posem 2.000, sí, bueno, hem redonat una mica per l'exposició per no complicar, i segons les cronologies, també canviant segons els autors, però bàsicament per fer-ho rodó seria així. Bueno, el poblat aquest és més petit que Jericó, el que hem agafat d'exemple, però és dels primers que s'ha trobat ramaderia. Són gent de muntanya, són gent que comença a domesticar els animals, no tenen tant de camps, diguéssim, com la gent de la plana, com de Jericó, i són gent que especialitza més en la domesticació dels animals. Comencen amb la cabra que derivaria, el seu agriotip, seria la cabra de Bezoar, que és una espècie exclusivament asiàtica. Per això mateix és un altre dels factors que diem que a Catalunya, per exemple, hi ha animals que podrien estar domesticats aquí, com l'ur o el porc, no? Que venen de... Ai, perdó, l'ur. El bou, que ve de l'ur, el bos tauros, que vindria de bos primigenius, o el sus escrobaferus, el porc senglar, que derivaria en usos domèstics, en un porc. Però la cabra, per exemple, no deriva genèticament de la cabra de Pirineu, sinó que vindria de la cabra de Bezoar. Per tant, és un animal d'aquests que ja ha vingut d'Orient. O sigui, si ve un, segurament vindrien els altres. Ens passa el mateix amb l'ovella, l'Ovis aries, es diu mufló asiàtic o mufló europeu, han canviat alguns també. Segurament vindria de mufló asiàtic, o sigui que també és un animal que s'ha domesticat a fora, s'ha domesticat a l'Orient. Bé, en aquest cas, ells tenen la cabra domèstica, igual que nosaltres actualment, la cabra hircus. Bé, Jarmo fan la domesticació de la cabra i, evidentment, la cacera del porc senglar, la gacela i l'ovella, l'ovella de la muflón, vull dir. Trigo escanda, cebada, esprilla, pèsols i llenties. Ja veieu que tenen, evidentment, el blat i l'ordi. Obsidiana, evidentment, pel comerç, per estar en una zona que té riquesa. I figuretes, també, geomètriques i representacions de la deessa mare. Alguns assentaments del període, Tel Abureira, molt conegut, Chayonu, Tel Alula. Tel Alula està en Síria, Osona. Tel Alula està estudiant Molís, des de la Universitat de Barcelona, Miquel Molís. I en Tel Alula s'han trobat els teixits més antics del món. Són sudaris d'allí, de lino, de morts, a aquesta part de Síria, i tindrien, doncs, 9.500 anys aproximadament. S'està estudiant des de Barcelona també aquest jaciment de Tel Alula. Bé, altres importants, Tel Abureira, Chayonu, etc. Aquí tenim el jaciment, Jarmo, com veieu és la part interior, la part de dintre, Iranoira aquí,
És una part de muntanya, com veieu també, està en alçada. I aquí tenim el jaciment, les reconstruccions de les cases aquestes. Bueno, hi ha una part que és una evolució, que trobem que passem del rodó al quadrat, el qual sempre és una evolució que també veiem, no són termes generals, però s'acostuma a veure a la península, encara que la Draga trobem quadrat i a Los Millares trobem rodó i és posterior, però bueno, pensem nosaltres que sempre tenim, primitivament pensem més en termes de rodó o ovoide, no? I després aprofitem més l'espai cap a gangulats. No? De totes formes, hi ha un retrocés, és característic perquè són poblats més aïllats, més petits, que no fan la construcció amb maons, a Jericó sí, fan servir maons, i aquí ho fan amb fang amassat, no? Amb tapial. Els sostres ja són plans, etc. Aquí veieu com està actualment doncs, el jaciment, aquestes cases quadrades, etc. Tenen una part exterior, un forn que comunicava pel fora. En l'exposició veieu una maqueta, una maqueta d'una construcció de Jarmo. Bueno, sí. Bueno, per què els ubicàprits, no, primer? Doncs carn, llet, llana... Ai, perdó, carn, la llana, la llet i la pell. Clar, donen moltes coses. El porc es menja tot, però això també es pot menjar. Els ubicàprits, parlo, aquests no. Aquests nosaltres no, altres llocs sí. I aquí tenim el perquè d'aquests ubicàprits. Som resistents, la cabra menja de tot, pot viure a qualsevol lloc, no tens que estar tant de cura per elles. No? O sigui, són animals forts i que fàcilment domesticables i que proporcionen doncs, tot això. No? Bueno, aquí tinc gossos. Aquest era meu, ja no està, però aquest és un llop i aquest és un dogo de Burdeos. És per parlar-vos del gos com una excepció dintre d'aquesta domesticació d'animals, no? Perquè estem parlant d'animals de consum, però el gos, com no sé si heu sentit parlar o sabeu, però té una domesticació molt antiga i té 14.000 anys d'antiguitat la seva domesticació. El gos ha escollit, o a vegades ho comentem això, no està clar, però segurament va escollir ell, l'ésser humà, seguint les partides de cacera i aprofitant i ajudant a la cacera i aprofitant també part de les peces. O sigui que ha fet una col·laboració amb nosaltres des de fa 14.000 anys. Pensem que després vindria la capra Hircus, la cabra, i estaríem parlant doncs, de 4.000 anys de diferència, que és molt. El gat és posterior, tots els animals que us podeu imaginar són posteriors al gos, i perquè després ve la cabra i després vindria el gat doncs, amb 8.000 anys, per exemple, i altres animals. Aquí penso que tenim una imatge també d'alguns d'ells, dels agriotis, per parlar-vos una mica de quins animals deriven els domèstics. Bueno, els gossos, clar, aquests llops són els originaris. Llavors, els gossos domèstics que tenim es podrien dividir doncs, en tres o quatre fases, els més allunyats dels seus agriotips. Si us fixeu, un gos que s'assembla a un llop, un pastor alemany o un husky, són gossos que serveixen molt bé per fer feines, són molt de grup i tu has de ser molt fort, però fan molt bé la feina si tu t'imposes a ells. Aquests individus, com aquest pobret, doncs, són animals que són de tercera o quarta generació respecte als seus agriotips. I són animals que tu per ells ets com un pare, més que per un jefe. O sigui, no et faran cas, vine, se'n va per allà, però no s'amotinarà amb tu. En canvi, un gos tipus pastor, molt proper als seus agriotips més salvatges, doncs pot, si no et considera un líder, pot amotinar-se, encara que serveix molt, molt bé per feines. En canvi, aquests no serveixen per fer feines. Veieu una mica les diferències també d'animals domèstics que tenim conforme se separen dels seus agriotips. Bueno, aquí he posat el gos perquè realment és una excepció i val la pena d'esmentar-ho. O sigui que aquella gent, com heu vist a la imatge, no ho he esmentat, de la cova, de principi anaven amb un llop ja. O sigui, aquells ja tenen el llop com el gos com a animal domèstic. Aquí tenim alguns d'aquests animals, aquests agriotips o aquests animals salvatges dels quals derivarien els domèstics presents. Clar, com a l'agricultura hi havia tres focus, no? L'Orient proper, l'Extrem Orient i la part d'Amèrica, a la ramaderia hi ha moltíssims. O sigui, cada lloc pràcticament ha domesticat els animals que tenen més a prop o que tenen el seu ambient, evidentment. Aquest camell bactrià, que ho trobeu al zoo de Barcelona, per exemple, és l'agriotip del camell actual. Evidentment ve d'Aràbia, la seva domesticació.
Aquest és un tarpan, aquí tenim dos candidats per cavall actual, el tarpan o el cavall de Przelbacki, els dos podrien ser agriotips del cavall actual. Aquí tenim l'Urs, reconstrucció, deuen ser, clar, perquè es va extingir el 17 o el 18, Urs, que seria l'avantpassat, diguéssim, dels bous, del bous taurus, aquests tenien més anys d'antiguitat que no cavall. Aquí tenim un guajolote, és un agriotip d'aquell gall d'indi, típic de Nadal, és Amèrica, la part d'Amèrica. Aquí tenim la cabra de Bezoar, de la qual derivarien les capra ircus actuals, el gat silvestre, del qual derivaria el gat domèstic, domesticat a Egipte fa uns 8.000 anys, per la cacera de ratolins, etc. Aquí tenim un cuní salvatge, i parlaré del cuní perquè és l'únic animal domesticat a la península ibèrica. O sigui, nosaltres, el nostre domesticat és el cuní, va començar-se a domesticar cap a l'edat del ferro, fa 3.000 anys. Es va començar a consumir amb més quantitat al mesolític, al paleolític, perdó, quan hi havia aquesta crisi alimentària, i és el que hem domesticat. De fet, aquí es deia terra de conills, hi havia moltíssims. Bé, el llop, amb agriotip dels gossos, aquest porc senglar, un agriotip del porc, i la cuia, que és l'agriotip del conillet d'Índies. Hi ha més animals, evidentment, hi ha el guanaco, per la llama de l'exposició, veureu alguns també, si la visiteu, veureu alguns dels agriotips amb escultura o en dibuix, i el seu animal actual. La majoria dels que més consumim venen de l'Orient, o sigui, l'ovella, la cabra, el porc, el bou. Aquí tenim, fins que, què us sembla? Sí, no, ja per 3/4 d'hora sí que tinc, no? Vale. No, però si no... Sí? Bueno, no, és que jo tinc moltes diapos, i clar, jo volia fer un minut cada una, però és que m'estic embolicant, no? Bueno, mira, anem ràpids. Mira, aquí veieu els animals domèstics i els animals salvatges. Tenen característiques que les distingeixen quan es troba a un jaciment. Per exemple, bueno, això és si mireu l'estructura interna. Mireu l'estructura interna d'un os, jo dic una mica que és Neandertal i Sapiens, això, no? De l'ovella salvatge, o sigui, d'aquest agriotip de l'ovella i de la domèstica. Veieu les parets de dintre l'os, que són molt més fines, tenen ossos més prims, més tous. Tenen banyes més petites i molt menys resistents. No les tenen que fer servir per reproduir-se, per exemple, ni per defensa. I van baixant de mida. Jo això ho vaig... Això és un antílop salvatge. Vaig tallar... No vaig tallar l'animal viu, sinó que tenia crani, i vaig tallar per l'exposició això, i vaig tallar una banya d'un crani de capra, de cabra comú. I us puc dir que això es tallava com res, i això amb una radial va costar molt de tallar, o sigui, és moltíssim més dur l'animal salvatge que l'animal domèstic en quant a banyes. Inclús la seva forma, veieu que aquesta és una cabra domèstica que té la secció així com de ronyó, i en canvi la cabra salvatge té una forma més ovoide. També la forma de les banyes és diferent, veieu? Sempre fa una inflexió per la part de dintre, les banyes dels animals domèstics, que la fan més tova, més fràgil. Inclús a nivell d'angles, d'ossos, veiem que... O capra ircus o visària, si són dues espècies. Ah, bueno, es pot distingir, a vegades costa molt de distingir ossos d'ovicàprids, d'ovella i de cabra. En aquest cas també ja en tenim algunes dades, com angles que fan els ossos, no? Un os llarg, segurament és una part inferior de l'extremitat, doncs, que tenen aquests angles que ens fan distingir un i l'altre. Quan us donen un crani de cabra i d'ovella, costen de distingir, sinó les banyes, evidentment, però costaria bastant. Aquí tenim també, per exemple, les dents d'un porc senglar tenen més molars que les d'uns ossos domèstics, que les d'un porc, o sigui, també el nombre de dents disminueix, i els ossos són més petits, els dels animals domèstics. Aquí tenim una part del peu, qui no sé si és aquest, no me'n recordo ara, una part del peu d'un ur i d'un bou domèstic, i veieu que la diferència de mides és important. Bé, passem una mica d'etapa i de fita també. Neolític ple, per què ple? Ah, d'acord. Ceràmic. Neolític ceràmic es diu més que neolític ple, i la cronologia és una altra vegada del Macé, que estem amb 9.000 anys,
I hem estès, per l'exposició, hem fet una extensió d'aquest neolític ceràmic fins a arribar a les portes del calcolític. Realment aquí dintre hi haurien altres etapes caracteritzades per la seva ceràmica, especialment com a fòssil director, però hem fet una mica una... en el període arpatxiller, per exemple, hem fet una mica una simplificació amb el ceràmic fins a arribar a la fita de l'escriptura. Aquí penso que també us poden servir aquí, perquè si no seria complicar-nos molt en aquestes parts d'Orient que ens val tenir una visió com general important. No? El jaciment que hem escollit com a exemple de ceràmic d'aquest període, Chataruyuk, que és molt conegut, com veureu les imatges igual us sona, també s'escriu en CH en moltes ocasions. Chataruyuk és el més gran i millor conservat dels jaciments d'aquest període i és dels primers que va tenir ceràmica fa uns 9.000 anys. Les primeres ceràmiques... Bueno, ara anava a dir una mentida, Les primeres ceràmiques del món, i la diré, sí. Les primeres ceràmiques del món, no, diré la mentida, després diré lo de xinos. Tenen 9.000 anys, això és el que es deia sempre, i això és el que si ens basem al propi Orient, així és. Però fa relativament poc, a Yushanyang Cave, a Xina, es van trobar ceràmiques amb 18.000 anys. 18.000. Únicament una cova, Una cova en ceràmiques. I a Japó tenim els Homon, els que tenen 12.000. O sigui que Extrem Orient es pot donar una sorpresa, és molt difícil les investigacions allà, per qüestions polítiques, etc., especialment a la Xina, però es poden donar una sorpresa amb la introducció del Neolític, evidentment. Si tenen ceràmica, potser en aquella cova eren especialment sedentaris dintre d'una economia de caça-recol·lecció. És molt possible, però la ceràmica bàsicament serveix per guardar els excedents productius. No? Llavors, és possible que hagin assolit almenys una de les fites del Neolític de les darreres, diguéssim, o de les més importants, que encara que no ho sembli, que és la de fer un nou material amb altres materials de la natura, que és fer la ceràmica, primera vegada que ho fem, doncs allà l'haguessin assolit molt abans i, per tant, el Neolític també. Però bueno, ho deixem de moment com un jaciment, l'hem posat a l'exposició, vam canviar les ceràmiques no fa molt, jo tenia una de Xina de 6.000, em penso, i de Panpo, de la cultura de Panpo, i he posat Yushanyang Cave amb 18.000, i he canviat també el Got Homon i l'he posat un dels primers de 12. Volia canviar més coses. Hi ha una Venus de ceràmica a la part de Croàcia, que és molt antiga també, són els peus, i aquesta també valdria la pena de posar, perquè és molt antiga. És molt antiga. Va sortint, clar, evidentment. Es va investigant i van sortint coses, potser són més coneguts les troballes doncs, a nivell paleontològic o a nivell de paleolític, però també al neolític. Aquí no tenim molts equips que facin això, però es van fent, evidentment. Bueno, sí que tenim equips de neolític, però d'aquí, no que estudiïn l'Orient, evidentment. Bueno, Chataruyuk, les cases eren rectangulares, bueno, ja us ho aniré explicant quan les imatges, no hi ha cap problema. Aquí està, en la part de la península anatòlica, del sud de Turquia. Bueno, veiem com està actualment, és un poblat gran, és una ciutat, i no us sona això de comunicar-se pels terrats, no? La gent visquent als terrats. Era bastant pràctic perquè, com veieu, quan treien les escales quedava emmurallada la ciutat. O sigui, aquesta comunicació era pels terrats. Jo em vaig preguntar una vegada amb el Chataruyuk, dic, està molt bé, tots comuniquen per aquí, però clar, no hi havia gent gran, no? Perquè clar, això de pujar escales i pujar pels terrats, arriba un moment que no pots fer-ho. Llavors m'imaginava la gent recluïda dintre de casa sense sortir. No? Vaig estar investigant i tal, i hi ha algunes habitacions que tenen uns foradets i que poden comunicar-se cap a fora. És petita, no és una porta, però són uns forats que es pot sortir cap a fora. Jo penso que això és el que es podria utilitzar. Hem de mirar a vegades qüestions d'aquestes, no? Reals, no? De la vida de les persones, no? com ho feien la gent amb una mica d'edat, o tothom moria als 30, no, això no és. Per tant, bueno, és una anècdota. Com veieu, és molt conegut aquest poblat i hi ha algunes de les construccions que estan adossades totes, com veieu, que són vivenda i altres són santuari. Els santuaris tenen imatges femenines en forma d'ídol, amb les cames obertes, etc., i masculines en la forma de bucranis, que són cranis de brau coberts d'escaiola. Hi ha altres simbolismes masculins en la dicotomia femení-masculí típic dels santuaris, no? Aquí tenim els bucranios, com es poden inclús conservar actualment.
amb una mica de reconstrucció, etc., però així es troben. Una reconstrucció d'un santuari, també les parets, Xataruyuc dona molt, com s'han fet moltes troballes, etc., dona molt a aquestes representacions doncs, de dibuixos a les parets i d'un xamà amb, una, amb un cap de corb i coses d'aquestes. No? Bueno, moltes són representacions que es fan, però bueno, tot forma part d'aquesta doncs, simbologia dels santuaris, que és el més important. Aquests cranis aquí pel terra realment serien ja cranis doncs, després d'una excavació, no? Perquè no es deixaven els cranis pel terra llançats, sinó que hi havia uns enterraments, que ara veureu, doncs, aquí sota d'aquesta mena de zona elevada. No? Bueno, aquí veieu com queda l'excavació, com estan excavant més o menys actualment. I aquí tenim algun enterrament, són posicions fetals a sota d'aquesta part, de la part aquesta elevada, i moltes vegades tenyits amb un ocre vermell, aquests cossos. O sigui que simbolitza la sang i es dona la posició del naixement, com feien els neandertals també, en aquestes posicions fetals. Però dintre també de les construccions, no necròpolis exteriors, sinó dintre de construccions, tant vivendes com santuaris. O sigui, es troben els dos indrets, els dos tipus de construccions, es troben aquests enterraments. Potser les persones del santuari siguin més importants, però a nivell tampoc de Xuar no trobem moltíssimes diferències. Bueno, aquest petit té unes peces aquí, tenia unes pulseres, com veieu, i també potser els peus també tenia, com veig aquí, molusc, o era un altre collaret que li van deixar fora. Alguns tenen una mica de Xuar, altres no, però bueno, no hi ha grans distincions entre uns i altres. Ceràmiques de les primeres, aquestes molt senzilles, són gots. Aquesta estàtua és molt coneguda, és la dama del jaguar, de los jaguares, es diu, té a cada banda d'aquesta cadira, no? D'aquest tro, té un cap de felí, de jaguar, es diu. Es diuen jaguares, però eren els jaguares en aquesta part de Xataruyuc en aquell període. Normalment són felins, serien Pantera Leo, seria aquest gènere. Aquí tenim anells trobats també dintre d'aquestes tombes. Parlem una miqueta de la ceràmica. Aquí serien les primeres també, potser una segona etapa, que això tindria uns 8.500 anys, seria de la zona de Síria-Palestina, seria dels exemples més antics que trobareu als llibres de ceràmiques del Propi Orient. Aquesta és més antiga encara, Aquestes serien d'aquestes de 9.000 anys. Aquesta també és molt antiga. Això vendria, seria una mica posterior, seria el període d'Acilar, però dintre del neolític ceràmic també. Aquell jaciment que trobareu algunes a l'exposició, on es van trobar també els primers porcs domèstics, etc. Una mica, doncs, com es feia la ceràmica, doncs, primer, les primeres de totes van al cistell, es folra aquest cistell per dintre o per fora, i de fet, les ceràmiques després que es fan moldejades imiten la forma dels cistells i veiem el seu relleu dintre o fora. Això a Catalunya no acostuma a passar, Ho trobem a l'Orient, especialment el tema del cistell. Possiblement aquests cistells doncs, es impermeabilitzaven, es posava batú, s'intentava posar també fang per fer-ho impermeable, per poder contenir que no entrés humitat i poder contenir líquids, i bueno, això és una mica el còmic que hem fet a l'exposició, i potser algun va quedar a prop d'un foc i es van adonar que allò quedava dur, no? I consistent, o sigui que el foc enduria, endureixia la ceràmica. Podria haver estat així. El que està clar és que aquestes primeres sí que els estrelleries abans de la ceràmica i aquestes primeres estan basades en la forma i moltes vegades amb el relleu, tant dintre com fora, o sigui, es podria foldrar per fora o per dintre d'aquests cistells ceràmics. Després, moldejades directament, això sí que ho trobem aquí a Catalunya, i moldejades directament amb el bloc de fang. No es vol dir que no trobem ni una aquí, però no és comú i allà sí que veiem aquesta primera etapa. És curiós el tema de la ceràmica, hem parlat una mica dels animals, el blat, els animals, alguns domèstics no poden venir d'aquí, perquè els seus agrítims no ho són, i en quant a la ceràmica trobem que aquí la tecnologia ceràmica està molt desenvolupada quan arriba allà. Hi ha poca experimentació, es troben pocs accidents de cocció, és una tècnica elaborada,
en certa forma, no són gots molt magnífics, que estiguin fets al torn i aquestes coses, però trobem una tècnica bastant elaborada per ser d'una producció pròpia. No tenim dades en quant a la ceràmica, sí que en quant a agricultura i ramaderia, però possiblement també vingués de fora l'invent aquest de la ceràmica. Parlem de la darrera de les fites de l'Orient, que és l'escriptura. Quan va començar això? Per què va començar? Hem agafat un exemple, el període, que és el calcolític de l'Orient proper, i el jaciment on s'han trobat les primeres tauletes de fang d'escriptura pictogràfica del món. O sigui, les primeres escriptures del món s'han trobat a Uruk. A Uruk, durant el període Uruk. Uruk, si busqueu a bibliografies, Wikipedias, etc., surt Uruk com gran ciutat durant moltíssims períodes, el més conegut amb el figurat, etc., és posterior a això, i això seria el període inicial. Uruk durant el període Uruk. Aquí es van trobar les tauletes més antigues d'escriptura pictogràfica de la qual derivaria la cuneïforme. O sigui, la primera escriptura del món és la cuneïforme. No, és la pictogràfica, i la cuneïforme és una evolució de l'escriptura pictogràfica. Ara veurem com va això. Bueno, parlem una mica de la ciutat. Uruk doncs, és molt important, hi ha temples al seu interior, com he dit, té més de 30.000 habitants, i estem en unes cronologies que fa 6.000 anys aproximadament, o sigui que realment és una ciutat molt important, potser la més gran i la més important del món, també Ur, no confondre amb Uruk, també està molt a prop d'Uruk, i eren potser les dues més importants d'aquell moment. Cervesa, blat, bous, ovelles, porcs, comerç, obsidiana, coure, intercanvi de productes, temples dedicats a deesses, o sigui que realment hi en trobem un gran canvi. Hem vist de la cova fins a arribar a l'urbanisme, a les grans ciutats, que són l'entrada, la porta, a aquestes ciutats mesopotàmiques de les grans civilitzacions. Serien la porta, però no ho són encara. Aquí està, Altres importàncies Seridú, també. Ja veieu que es va desplaçant cap aquí, la importància, que després és la que té més importància en els períodes d'edat de bronze ja i posteriors. Bueno, és una gran ciutat, aquí tenim algunes parts d'excavació, una vista aèria, veieu que és difícil amb una foto prendre tot, realment és molt gran. Una imatge de com seria, qui visquen, molt de gent, moviment, comerç, o sigui, tot el que és una ciutat. Aquí hi ha una part del mosaic de Mosaico de Conos, es diu, veu també una reproducció en l'exposició. Fa una part del recinte d'Eana, és el temple de la deessa Eana, i és el pati exterior. Es diu Mosaico de Conos perquè són cons d'argila pintats, introduïts a pressió en una paret de guix o d'escaiola. Veieu que són llargs, són cons introduïts a pressió. I aquí tenim una part del mosaic de cons a in situ, com està actualment. I aquí una part que han arrencat, diguéssim, que s'han emportat de l'excavació i està en un museu. No sé exactament quin és, el museu d'aquests de propi Orient. Potser, espera, potser els tenen a l'Ubre, això. Possiblement, sí. Bueno, veieu aquí, aquí està l'exposició també, però m'ha agradat de portar-ho perquè és curiós. Aquesta escriptura pictogràfica d'Uruk, són símbols, o sigui, tu volies dir bou, doncs el primer que va inventar nosaltres, el primer va ser intercanviar mol·lusc, no?, o intercanviar alguna cosa que donés un valor. Jo faig una transacció i, per exemple, això significa un bou i això un altre, doncs... Són dos mol·luscos, no?, per dir alguna cosa, doncs això queda marcat la transacció. Després van inventar unes cunyes petites d'argila i donaven un valor, també. Però, clar, quan feies la transacció a distància, aquestes cunyes es podien perdre. Llavors van inventar la bula, això és abans de les tauletes. La bula és una bola d'argila en la qual s'introduïen a pressió aquestes peces petites. I això era el missatge. Però com t'ho podien alterar, van inventar el segell rotatiu i li passaven per sobre la bula. O sigui, tenia una bola amb el segell. Però, clar, que poc pràctic, no? Si jo agafo la peça i la marco a una tauleta i li passo el segell per sobre, també tinc el mateix i m'estalvio fer la bola.
I així va començar una mica. I després, per què, en comptes d'un bou és això, no pinto un cap de bou? I ja saps el que és. I no cal que tu i jo quedem de que això és un bou. Quan es van començar a dibuixar el que volien representar. Cultivar, doncs, cultivar un tros de camp de blat. Aigua, doncs, un tros de riu. El cel, una estrella. El bou, un cap de bou. L'ocell, un ocell. Aquest, mai el dic, perquè és que aquest és que me... Un home, un cuerpo amortajado. Bueno, una dona és un triangle invertit, que això s'entén. Però el cuerpo amortajado és l'únic que no em lliga molt amb tot això, però bueno, és l'home. I un cap, doncs un cap. Els escribes, clar, per tenir poder únicament del secret de l'escriptura, i també diuen per fer-ho més àgil, es diu, doncs van girar aquests símbols, es van esquematitzar, sí que fins aquí l'agilitat està clara, no? Escriure més ràpid. Aquí estem en període sumeris, ja. I a partir d'un sumeri avançat, van començar a utilitzar, en comptes d'un punxó rodó, de punta rodona, un càlamo, que és un punxó amb angle. I a partir d'aquí es va començar aquest símbol cuneïforme, i va començar l'escriptura cuneïforme i primitiva, que recorda molt, bueno, recorda, d'aquí a aquí ens costaria molt, no? Es va trobar una mena de pedra roseta molt gran d'això, per sort. Però amb aquest, que és un cuneïforme avançat del període babilònic, doncs ja veiem que és realment difícil d'identificar amb els seus orígens pictogràfics. Però que la primera escriptura no és cuneïforme, sinó que seria pictogràfica. Fins al moment és la primera del món. De moment els de Xina no ens han donat sorpreses de datacions amb això. Però... Aquí tenim la bula, la bula amb les peces que he dit. I es veu bé. No sabia que tenia una imatge, sinó que hagués començat per aquí. I aquí un segell rotatiu, que és el que marca fora. Aquí tenim algunes tauletes. Veiem l'escriptura pictogràfica, veieu aquí, és un bol, o sigui, és menjar. Cossos són persones, són homes. Caps. Bueno, quasi sempre surt més o menys el mateix. Els numerals són punts. Els punts són numerals. Aquest és avançada, veieu que és costa més, evidentment, perquè no saps de quins nassos estem parlant. Aquesta també és avançada. No, perdó, és pictogràfica. No, primeres etapes, potser veus una espiga. Sí, és pictogràfica, aquesta també. I això és un cilindre que tenen a la Cosmocaixa, que és avançada, s'està traduït. Però, bueno, perquè tenim la traducció de l'escriptura cuneïforme, a diferència de l'escriptura ibèrica, que no hem pogut traduir, o d'escriptures com aquesta de la cultura arapa, de la Índia, que no hem pogut tampoc traduir. Això sí, per sort, el Champollion i els jeroglífics egipcis, gràcies a la pedra roseta, sí que hem pogut identificar-ho. Ens faltaria la pedra roseta de l'escriptura ibèrica. Aquí teniu una mica això que dic, aquests punxons són rodons i a partir d'un moment doncs, tenen aquest angle, es diuen càlamos, i dona lloc a aquesta escriptura cuneïforme. I aquesta és la pictogràfica, veieu que hi ha diferències. És molt bàsica. Evidentment, a partir de... pots escriure més coses, no? Descriure més, també, perquè van, els símbols cada vegada són més. Però, bueno, les estrelles encara estan per aquí. Encara veiem aquí un símbol que recorda. No és de les més sofisticades com aquestes, que ja costa molt, veieu? Com anava avançant el temps, cada vegada és més complexa. I això agradava als escribes, també. Clar, tenen el poder, no? I que tothom sàpiga, tingui accés a la cultura, ja sabeu que això sempre s'ha impedit, És que no hi ha manera. Bueno, ara entrem a Catalunya. Escolta, mira, ja a Península més bé, Mira, aquesta gent, hem posat aquesta imatge, aquesta gent de l'Orient venen amb els seus animals i les seves llavors. Aquí veiem les cronologies, més o menys 9.000 anys, per arribar... 9.000 AC, perdó. Alguns pobles surten, s'estableixen, evidentment, no és que vinguin directes aquí, no se'ls ha perdut res, però al final sí que, al final, com tothom, al final arriben a la península i fa uns 8.000 anys trobem les primeres ceràmiques. En realitat són 7.500, cronologies, però es diu 8.000 anys sempre. Primeres ceràmiques cardials a la zona de Montserrat, que són les primeres ceràmiques de la península ibèrica, realment. O sigui que l'entrada d'aquesta gent va ser per Catalunya,
I aquí trobem les datacions més antigues d'aspectes neolítics. Aquí he fet, per Catalunya, he fet 8 fites, canvis que trobem al neolític i que no trobem al paleolític, o sigui, avenços, diferències. Hi ha un aspecte que és l'art, i ja veureu. L'art aquest és molt discutit, etc. L'art paleolític ja el coneixeu, d'Altamira, l'escola, els animals, els santuaris. L'art del neolític, epipaleolític i neolític, perdó, també parlarem d'epipaleolític, és diferent, ja no està en llocs foscos, al fons de les coves, sinó que està a llocs de llum, són perquè tothom ho disfruti, i realment són fotografies, són reproduccions, no perdó, fotografies, però són imatges del passat, són escenes. Aquí veiem... Per què he començat per aquest? Bueno, vale, ja, perquè parlo del neolític. Bueno, però em servirà. Veieu, això és Cogul, l'abric de Cogul. Això és art epipaleolític, o sigui, art llevantí. Ara em mullo amb la cronologia. És art epipaleolític, propi, nostre, dels caçadors-recolectors, que era la nostra forma de viure, d'aquestes cronologies, de 10.000 anys fins a before present, parlo, fins a 8.000 aproximadament, i que fem escenes. Aquí una dansa ritual de dones entorn a un personatge masculí amb un fal·lus gran, etc., que simbolitza la fertilitat. Aquí els animals, un bosc, una escena de cacera, els arquers sempre apareixen, i això seria, no sé si tinc més imatges, si tinc més de llevantí, em perdoneu, i això seria l'art llevantí. Els més coneguts a Catalunya serien Cogul i Ulldecona. Això em serveix molt Cogul, a part d'això que són inscripcions ibèriques, fecundio votus fecit, etc., perquè els romans també anaven allà i els ibers a fer algun vot, era un lloc sagrat. Doncs us recomano de veure Cogul, no sé ara com està, estan fent el museu, però tal com estan les coses s'allarga el procés. Doncs aquí veiem l'art esquemàtic. Aquest art esquemàtic es relaciona amb aquesta gent vinguda de fora. I realment, veiem que hi ha esquemàtic i abstracte. És curiós perquè veiem arquers com nosaltres, amb cèrvols, etc., però no definits com els nostres, sinó esquemàtics. A Cogul hi ha únicament dues figures d'esquemàtic. Són posteriors en cronologia a això. I es veu, hem fet datacions de pigments, Ramon Vinyes, etc., i es veu clarament que aquestes es veuen molt més que la resta. O sigui, són més recents. Es veuen. De fet, a Cogul l'únic que es veu és això, actualment. Això apenas, d'això de mullar-la amb el motxo perquè es vegi i tal, al final ha acabat, doncs, no únicament això, la pintura segurament està sota, però ha acabat amb una capa de carbonat càlcic. Però aquesta idea, alguns discuteixen, això de les cronologies, s'havia dit que era del bronze, etc. Això és epipaleolític, és l'art llevantí, que hi ha molt al llevant, la gasulla, etc. I això és art neolític, és art d'aquesta gent que ve de fora i representen el que nosaltres representem, però de forma esquemàtica. I a més, tenen els seus símbols, que és el que es diu abstracte, que no podem identificar. Són abetiformes, puntiformes, que representen la seva cultura i, a millor, la seva religió, la forma de viure la vida, i que nosaltres no ho fem. Fem un tipus d'art més naturalista, més realista. O sigui, de fet, quan fas datacions a les coves que hi ha nivells d'un i l'altre, es veu que l'art abstracte, realment, moltes vegades la persona estaria trepitjant el nivell, o sigui, estaria per sobre del nivell de quan pintava l'art esquemàtic. No vol dir que es fessin al mateix moment, podria ser, però quasi sempre els que són esquemàtics i abstractes són propis d'aquestes noves poblacions, o també nosaltres que ho hem adaptat, de gent de l'Orient, i quan veieu jaciments epipaleolítics de pintura rupestre, veus que les parts esquemàtics i abstractes són posteriors. Evidentment, hi ha moltes pintures, per exemple, a Ulldecona, hi ha pintures que són levantines, el que es diu arte levantino, que és aquest epipaleolític, es diuen dels darrers caçadors-recolectors, també s'acostuma a dir, i no hi ha abstractes ni esquemàtics, o sigui, hi ha molts jaciments que no, que estan separats un i l'altre. Bé, aquí veieu, aquest és el Vall de la Coma i aquest és Cogul. No sé si tinc més per aquí. Bé, mira, veieu, això és el que es veu de Cogul, és aquest el símbol.
bueno, una mica el que tenen, no? Símbols diferents, alguns són esquemàtics, que són les nostres, és l'arquer, igual que nosaltres, són els quadrúpeds i la majoria de símbols, i molts, molts altres, propis d'ells, hi ha més levantines que esquemàtiques i abstractes, però són aquests puntiformes, abetiformes, etc. O sigui, canvi amb l'art. Primer, el canvi del paleolític és diferent del neolític. Aquest canvi, aquest art ens ve, en part, d'aquesta gent, d'aquestes influències externes. Ramaderia. Com es viu aquí a Catalunya, això de la ramaderia? Bueno, una altra vegada. Bueno, faunes autòctones i agriotips, molt fàcil. Què tenim aquí per fauna cinegètica, no?, de cacera? El cèrvol, coní, capirol, la cabra del Pirineu, el porc senglar, l'ur, que en aquells moments hi havia per aquí. I es veuen aquests animals representats a les pintures epipaleolítiques, levantines, si m'enteneu millor. Aquí les veieu, aquestes són del Llevant. Escenes de cacera, quasi sempre, algunes són de recol·lecció, i són aquests animals autòctons. Com he dit abans, alguns podrien ser agriotips dels animals domèstics. El tinc per aquí? Ah, sí, vale, pues va. Parlo una mica dels autòctons d'aquí que surten representats. Mireu, el bou ve de l'Ur, bé, podria haver estat domesticat aquí. Els ús domèsticos, el porc, ve del porc senglar, o sigui, també. La capra hircus ve de la cabra de Bezoar, fins al moment ningú discuteix això, per tant, aquesta ja no. I l'Ovis aries l'he posat perquè està en mufló europeu, l'Ovis maximon, que darrerament doncs, comença a agafar força, però quasi sempre estem, maximon són les dues espècies, però l'orientalis, és la part asiàtica, doncs és el que quasi sempre realment ha d'estar tachat també, perquè és el que sempre es relaciona amb l'agriotip, amb la nostra ovella. Per tant, hi ha animals que no poden haver estat domesticats aquí. Com es viu l'agricultura aquí a Catalunya? Bueno, evidentment, el procés d'obrir camps és el de sempre, la crema, la tala dels arbres, el llaurat i la sega, les falç comencen a aparèixer, les peces de pedra polida, també parlarem de la pedra polida, i, evidentment, les cordes, etc., doncs, per poder arrencar, per exemple, els tocons dels arbres i la crema. Amb aquestes cremes doncs, havien cremar-se a vegades doncs, molt de terreny. Quan un camp s'esgotava, doncs, s'obria un altre. No hi havia problema. Veiem els jaciments tipus la draga, draga és neolític antic, però bueno, hi ha altres jaciments també neolític ple. Veiem que els camps de cereals, el que han de mantenir la població estan doncs, a 150, 200 metres, 300 metres del poblat, a vegades 500. I l'hortet de lleguminoses està darrere de les cabanes. Això ho veureu en poblats també. Bueno, autòctons, faves, pèsols, llenties i importats. Ordi, blat i... No, l'altre és una errada que existia en algun moment, no? L'ordi, blat i la civada. Doncs la civada aquesta és posterior, no seria en aquests moments, sinó l'ordi i el blat, sí. Bueno, com és la ceràmica aquí a Catalunya? Primer és la cardial, decorada amb el cardiomedule, té unes cronologies, doncs, com us he dit, de 7.500, 7.000 anys, seria una derivació de la grup de bandes d'Europa Central, de la cultura de Langweiler, i realment seria una mica la... Vindria de la part d'Europa Central, el qual no vol dir que la innovació vingui de la part de l'Orient. Serien aquestes cardials dites així perquè es decoren, ja ho he dit, no? amb el molusc aquest, cardiomedule, que és com un berberecho, a fi de comptes. Són formes molt senzilles que ens recorden una mica la pell, els recipients de pell que es feien servir en etapes anteriors. Es troben amb abundància a la part de Catalunya, és molt, molt característic. Se diu també montserratina, s'havia dit, perquè venien de les coves de Montserrat, montserratina o cardial. Segona etapa, això, la ceràmica és el fòssil director del neolític a Catalunya, o sigui, les seves formes i decoracions es delimiten les èpoques. Quan un jaciment trobes, la ceràmica no es podreix, es trenca, però trobes el fragment. Doncs quan trobes ceràmiques determinades, saps a quin període, sense fer datacions, encara que després les facis, saps de principi a quin període més o menys estàs fent l'excavació, no? O estàs fent la prospecció per la ceràmica que trobis. Això és el que delimiten les èpoques aquí a Catalunya.
Doncs epicardial és la idea de la cardial, canvien les formes, són més evolucionades, amb nanses, amb decoracions, de cordons aplicats, moltes ocasions, amb les vores dentades també, i és la idea de la cardial però sense el mol·lusc, o sigui, es fa amb una pinta, algun element que fa les ratlles i els punts, però no es fa servir el mol·lusc, i com veieu és més complexa. A finals del Neolític Antic trobaríem una postcardial, es caracteritza per grup Montboló, per exemple, amb aquestes nanses verticals, molt tubulars, i tenen aplics també de decoracions plàstiques, i les formes, doncs, bueno, més o menys són senzilles, bols i formes obertes de cuina. Neolític ple, això és molt característic, lo que és la ceràmica dita dels sepulcres de fossa, o sigui, la que es trobava dintre dels sepulcres de fossa, que jo us parlaré dels rites d'enterrament. Són ceràmiques carenades i polides, moltes vegades amb nanses, inclús a la part inferior per penjar a les cabanes, etc., que no es trenqui, es deixen penjades, no plenes, no? Perquè com veieu la nansa està a una part que es cauria tot. Igual que aquesta, no? No, aquesta encara aguantaria, sí. Bueno, aquí tenim una tomba de... Com us parlo després dels enterraments, però bueno, us dic que és un sepulcre de fossa, aquest està a Cosmocaixa, però bueno, els esquelets són de veritat, i l'aixuar, i és la sepulcre 42 de Can Grau. Està a la part de... On està Can Grau? Al Vallès, al jaciment del Vallès. Bueno, ara parlarem. Bueno, és un tipus d'enterrament. Canvien les costums d'enterrament durant el Neolític, ara ho parlarem. El tipus Veraza són del final del Neolític, són decoracions que venen de la part de França, i són peces molt grans, normalment, i amb aquestes decoracions plàstiques. També continuen fent-se les petites, evidentment, però les grans aquestes són característiques, grans contenidors, també són característics d'aquesta part del Neolític final, amb aquests tipus de cultures, tipus Verazas, etc., que, com he dit, venen de part del sud d'Europa. Bé, de més del nord que nosaltres. Una altra innovació. Hem parlat de l'agricultura, la ramaderia, l'art, la ceràmica. Tenim 8, la 5, la pedra polida. Evidentment, el Neolític vol dir pedra nova, hi ha una nova tecnologia del poliment de la pedra, no tot és pedra polida, hi ha moltíssim de tallat, també el Neolític, moltíssim de sílex. Però hi ha aquesta innovació, que no està en períodes anteriors, és agafar la pedra i en comptes de tallar-la, fer el poliment amb una altra pedra abrasiva. Què s'aconsegueix amb això? Doncs realment no talles moltíssim millor, però aconsegueixes una cosa molt important. Trigues més en fer-la, també, però la matèria primera és molt més comuna, són roques basàltiques, etc., i les trobes a l'abast. Penseu que a finals del Paleolític Superior hi ha una mica de mancança de sílex, ja, és una mica d'intercanvi, de comerç, entre cometes, entre... o intercanvis, vull dir, no comerç, però entre llocs, o es van a buscar llocs llunyans, i aquestes matèries primes hi ha moltíssimes, hi ha moltíssima, i no hi ha problema d'aconseguir-la. La pedra polida es pot fer amb roques, i en canvi la tallada no es podria fer amb aquesta roca. Més o menys un arbre d'uns 20 centímetres estàs un quart d'hora, amb una destral polida i amb una tallada també. Un altre avantatge de la pedra polida respecte a la tallada, que es pot esmolar, pots aprofitar molt, de fet hi ha peces molt petites, que s'han aprofitat moltíssim, és molt difícil d'esmolar la talla, és diferent, encara que hi ha reaprofitaments importants també en talla, inclús els neandertals, reaprofitaven. Bé, el tipus de manegament són diversos, amb resina normalment, amb resina d'ara per donar-li consistència. Veieu que hi ha amb banyes, amb fusta, bueno, la majoria són amb fusta. A la draga s'ha trobat alguna part de... com està sota l'aigua, no? S'ha trobat alguna part de mànec. També es feien morters, molins barquiformes, per exemple, això seria el molí, punxons, també, bueno, punxons, cisells, millor. I això és l'os, però la tecnologia és la mateixa de la pedra polida, el poliment de l'os, i es feien, doncs, comptes de collaret, de molts tipus, de tipus tonelete, tipus també de planes, i polseres. Això són materials de la draga, aquests d'aquí. I això era molt important, el morter i també els molins, evidentment. Com es vivia aquí a Catalunya durant el Neolític? Veiem com vivien, hem vist com vivien al propi Orient i mirarem com vivim aquí. Fins fa poc tothom deia que aquí es vivien coves.
Lògic. A una cova vas i fas una prospecció, i a una cova saps que pots trobar alguna cosa. En canvi, trobar un jaciment a l'aire lliure és molt difícil. Per tant, és més fàcil trobar un jaciment en cova. I es deia, el Neolític es vivia en coves a Catalunya. Coves. Darrerament van sortint poblats. O sigui que es feia coves i poblats. Les dues coses. Veieu algun exemple. Aquesta és la Palma de les Plugues, en Quirze de Safaja. No està senyalitzat, ni ballat, ni res. Està molt a prop de la carretera. Val la pena de visitar, perquè vosaltres sou respectuosos amb tot això, evidentment, i ja és un abric important en el qual, un lloc d'hàbitat, no confondre amb abrics d'enterraments, són diferents, un lloc d'hàbitat en el qual tenien un curs d'aigua proper i es feia vida. Van viure des de l'epipaleolític final, o sigui, des d'abans del neolític fins al neolític mitjà. I aquest és, bueno, com està actualment. He dit que val la pena, és un indret maco. Bueno, alguns jaciments més en cova. La cova del Toi, a Mollà, la Bauma del Serrat del Pont, a Tortellà també, això és la cova del Toi, també molt important en quant al neolític. Les coves de la Font Major, de l'Espluga de Francolí, un altre exemple d'habitat neolític en coves, és molt diferent una cova de l'altra, una altra és d'una mena d'aglomerat, no?, de sediment fluvial, i és diferent. Val la pena veure les dues perquè són coves molt diferents una de l'altra. Ara han fet una... Vam participar nosaltres també des de la universitat, han fet tota la... Bueno, l'excavació per connectar les coves i després la museografia de... l'assessorament de la museografia que han fet nova. És molt de pantalla, ara de vídeos, i vas passant per allà. O sigui, val la pena de visitar, si teniu oportunitat. Poblats, un també que val la pena de veure, la Draga, Banyoles, molt conegut. Potser el poblat més important que tenim a Catalunya. I han fet alguna reconstrucció de cabana i es poden veure allà. No és que es pugui entrar sempre, teniu que parlar primer amb el museu, a veure quan hi ha les visites, etc. Però han fet les reconstruccions de les cabanes, fan una mica... fan una mica de taller, disparant amb l'arc, etc. O sigui que val la pena de veure, com he dit abans, pertany al Neolític Antic i és un poblat molt interessant, que si tingués més temps us explicaria bé com vivien, què feien, etc. Però potser ens sobrepassa, seria qüestió d'una conferència, potser per parlar d'aquests poblats. Un altre poblat conegut és Can Isaac, a Palosa Verdera, a Girona. Penso que forma part de... No sé si està Pla de l'Estany, també, penso que sí. I veieu aquí diferència de la Draga, que eren construccions totalment de fusta, alguns han dit que eren inclús palafits, però estaven a dintre del que era el nivell de l'aigua, però alguns pals sí que s'han trobat a sota. Doncs veiem el sòcal de les cabanes, que està fet de pedra, a diferència de la Draga. Per això se'ns ha conservat. Mireu, aquesta part d'aquí és una paret d'una cabana de fa prop de 6.000... 6.000 anys. Veiem com ha canviat els costums funeraris. En el Neolític Antic és molt característic enterrar les coves. Aquí tenim un bon exemple de cova, és la cova de l'Avellaner, a les planes d'Hòstoles, a la Garrotxa, i en aquest relleu càrstic, durant uns 100 anys, una família va enterrar els seus difunts, posaven els cossos i tapaven amb pedres, i s'han trobat, penso que són 8 cossos, en aquests racons, aquests recovecos, per dir-ho d'alguna forma, de la roca, del relleu. Aquí teniu actualment com és aquesta cova. Una cova sepulcral, per enterraments, no d'hàbitat. No hi ha aixuar, pràcticament, no eren massa rics aquí al Neolític per aquestes contrades i no trobem grans objectes, tampoc. La cova Maribert, a Esponellà, a Girona, és un altre exemple de cova sepulcral. I el Neolític mitjà és característic als sepulcres de fossa. No vol dir que no es trobin coves, però dic com característic. És més típic del Vallès, de zones més de plana que no de muntanya. Són fosses amb un pou d'accés i una càmera sepulcral en la qual es dipositaven un o dos individus. Es deixava espai per qui tenia que venir. Dos màxim, no es troben més. Amb el seu aixuar corresponent, posició fetal en ocasions, no totes, i grans camps amb fosses, necròpolis. És típic del Neolític mitjà. Un exemple, aquest és de la 42 famosa, de Can Grau, l'exemple del que es trobava dintre d'una cova.
Bueno, aquestes Can Vinyals, però veieu com estarien els cossos i el pou d'accés i el que és la cambra sepulcral. Llàstima no tenir imatge de Can Grau, però se m'estendria una mica. És molt curiós, han fet genètica i tot, no? Hi ha dos individus, un home i una dona, i l'home va morir cap als 50 anys i la dona uns 25. I l'home tenia d'aixuar aquest os de bou, res més. I la dona tenia els ullals de porc senglar, les puntes de sílex, els tres punxons, una és una espàtula, i la ceràmica típica carnada i polida. Llavors van començar a pensar, si estaven enterrats els dos dintre del mateix sepulcre, devien ser família, però no són pare i filla, perquè han fet estudis d'això. Llavors vas començar a pensar, per què ella té tant d'aixuar i ell té tan poc? Perquè la mort d'ella va ser més dolguda, i com veiem, no únicament aquest període, sinó veiem als jaciments ibèrics, ho veiem a los millares, al calcolític, ho veiem a molts indrets, que els objectes d'aixuar no són objectes del difunt, sinó que són objectes que són regals de la família, del grup, a la família del difunt. Per tant, trobem objectes masculins amb tombes femenines i objectes femenins amb tombes masculines, per exemple, la sepulcra de Baza, o aquesta noia que al costat del seu cap tenia peces, puntes de sílex relacionades amb la cacera. O sigui que la mort més dolguda, o menys esperada, perquè ell era molt gran, amb 50 anys, doncs és la que més regals i objectes va rebre, i ell va tenir molt pocs, perquè és molt difícil que ell, siguin un home i una dona, però és igual això, deixem el gènere, estan enterrats a la mateixa sepulcra, un sigui molt més ric que l'altre. No té raó de ser. O sigui que en aquest cas serien regals de... Una altra característica de l'home que estava enterrat aquí és que li van clavar una punta de sílex a l'esquena, entre dues vèrtebres, suposo que un accident de cacera o algú que li tenia mania va aprofitar, no? Però hi va continuar visquent, amb dolors i tal, i no va morir d'això, però potser de les complicacions de després. Bueno, aquí tenim, ja que estem, aquí tenim el sepulcre de fossa de Can Vinyals, un exemple, i al neolític final comencen a aparèixer els dòlmens o megalits. És característic del calcolític a molts llocs, i aquí a Catalunya és també molt del neolític. La majoria entren dintre de cronologies neolítiques, que realment el calcolític es diferència perquè s'hi troba objectes de coure, realment és això. Aquí us parlo d'alguns. Gotina és molt conegut, Sant Climent Sescebes, a Girona, reconstruït, evidentment, però amb la part del túmul. Com veieu els sepulcres amb les plantes, com veieu aquestes rodones, és que és el túmul. Els dòlmens no estaven com veus un que vas per la carretera, veus les tres pedres, com una taula de sacrificis, sinó que realment era un munt, veies un munt de terra amb una porta que es treia la porta i es posava, perquè si no els animals s'emporten tot la primera nit de deixar-lo allà obert. O sigui que realment ells imitaven una cova. Aquesta era la idea, no fer aquests dòlmens tan vistosos, sinó perquè no es veien, estava recobert d'un túmul de terra. I a vegades amb una alineació concèntrica, que es diu cromlech, que delimitava, com veiem després a la cova d'Andaina, que delimitava el monument i servia perquè el túmul no caigués, també, per fer una mica de parament de túmul. Aquí tenim aquest, que val la pena, a Sant Climent Sescebes, més conegut potser pel quartell que pels dòlmens, però que és molt, molt conegut dintre d'aquests sepulcres megalítics d'aquesta època neolítica. Tres Peus, a Fitor, Girona, també és molt maco, és un dòlmen més tradicional, hi ha tipologies, perdoneu. Aquest és un sepulcre de corredor, o sigui, és una cambra sepulcral amb un corredor. No seria algun més. Aquest és una cista simple, hi ha al principi i hi ha molt al final d'això a la part del Pirineu, que no són per tant els enterraments múltiples, són diferents. En aquest cas és una cista com les que podem trobar a molts llocs, a Galícia, etc. Hi ha més d'aquests. I a Andalusia hi ha més de corredor i grans sepulcres grans. Parlem de Catalunya, de moment. Aquí hi ha una galeria coberta, la més gran de Catalunya, és la Creu d'en Convertella, està a Roses, i la galeria coberta és... La idea és del sepulcre de corredor, però en comptes de tenir la cambra diferenciada, és tot un corredor, i no diferències la cambra final. És una evolució del sepulcre de corredor. El sepulcre de corredor el trobem a molts indrets, a Andalusia, tots els millares són de corredor, Dolmen d'Antequera, etc. I aquesta és una evolució d'allò, i aquí es diu galeria coberta, o galeria catalana també es diu, és molt característic d'aquí.
Aquí tenim una que val la pena, jo la coneixo a lo millor, la Cova d'Andaina, a Romanyà de la Selva, al costat de la carretera, aparques el cotxe allà, és un indret molt maco, està molt bé, el tenen ben cuidat, i és un sepulcre reconstruït, evidentment, com veieu això és que està reconstruït, i aquí veieu el cromlec també concèntric, millor que es reconstrueixin, perquè si no està tot caigut, i així es pot veure com era, aquí faltaria una llosa, de totes maneres, la pedra superior, no es va trobar. Val la pena de veure la Cova d'Andaina, sí, és una galeria coberta també. I aquest, estava buscant un exemple d'una cista, d'aquestes del Pirineu, del final de tot, d'aquestes que no eren tan utilitzades per obrir i tancar, sinó que no contenen massa cossos, i és la idea del dolmen, però amb una caixa de pedres. Aquesta cista és la cabana de Moro de Colomera, i realment això no és, com us dic que els altres els visiteu, aquest no, perquè s'ha d'anar amb un GPS, està enmig de la muntanya i no el troba ningú. Aquest no. La vuitena fita, la mineria, que comença a aparèixer aquí a Catalunya en aquest període, però clar, no treballa amb metalls, està en el neolític, no està en el calcolític. Per tant, és una mineria enfocada a la baricita o calaïta. Aquesta pedra de color verd que trobeu a Gavà, tan característica dels collarets. Aquesta calaïta la trobaven, o baricita, com voleu dir-li, és el calé francès, això, la trobaven als sepulcres de fossa. Molt típic, com a Xuar. Llavors dèiem aquí, tot ve de França, tot és importat, materials importats, escolta, mira quants, fins que es van descobrir les mines de Gavà, i tot això venia de per aquí, no? Possiblement Gavà també proveïa, millor, a una part de França i tot, no? Bé, veieu com excavaven ells. La visió que teniu actualment, no sé si es poden entrar a les mines, bé, jo havia entrat, però ara no sé si deixen ara, penso que han fet una reconstrucció, una part petita, no? Però penseu que inclús la part petita... Ells mai han tingut aquesta visió, els neolítics, perquè no treballaven, a millor hi ha una part ara que veus aquí a la paret, per dir alguna cosa, les fotos que veus una mica estratègic. Ells treien terra i la posaven, tenien por que s'enfonsés i així no tenien que treure-la i anaven posant, o sigui, treien espais molt petits, no espais oberts, no obrien la galeria, sinó que no tenien aquesta visió, no l'han tingut mai. Bé, moltes gràcies. Gràcies.